endavant amb el galop de presentació, Cobla, Ciutat de Terrassa, quan vulgueu. Inicia el galop, com sempre, la categoria de Gavins. Estan entrant a la plaça partits dansaires del Vendrell. A continuació, la colla Xamosa de Barcelona. Després, la colla Petits Amunt i Crits de Terrassa. La colla Petits Lleidatans de Barcelona. A la categoria infantil trobem la colla Geltruenca de Vilanova. Una colla a la categoria dues, a la categoria juvenils, Xàldiga de Barcelona, de vermell, Xàldiga. I a darrere la colla blancs, joves dansaires del Vendrell. Categoria de grans lliures, Amunt i Crits de Terrassa. En aquests moments està entrant a la plaça la colla Horitzó de Barcelona. I tancant aquest grup de colles lliures, la colla Lleidatans, també de Barcelona. Bàsic d'honor grans. Blanc d'Espurna, de Sitges, està entrant en aquest moment. Benvinguts. Una mica més lluny de Lleida, la colla Dols Infern, a qui saludem molt cordialment. Entra a la plaça la colla Encís de Manlleu. A continuació, de vermell també una de les colles anfitriones, colla Maig de Barcelona. A continuació, colla Mans Amigues de Cassà de la Selva. Benvinguts també els d'una mica més al nord. Es presenta a la seva entrada una colla també de les anfitriones de Barcelona, colla Mare Nostrum. Des de Tarragona ens arriba la colla Tarragona Dansa.
benvinguts Tarragona Dansa. I tancant aquest bloc del bàsic d'honor, la colla Violetes del Bosc de Barcelona. I obrim el bloc de veterans amb la colla Continuïtat de Terrassa. Està entrant en aquests moments la colla L'Estelada de Vic. Es presenta ara la colla Arraona de Sabadell. Segueix la colla Penedès del Vendrell. Una altra colla de Barcelona, Dansaires de Maig. A continuació, Arrels de Dintre el Bosc, de Manresa. Ara està entrant més amunt de Manresa, de Puigreig, Joventut Sardanista. Voleu col·laborar, sisplau, una moneda I estem rebent ara a la colla de Barcelona, Sempre Laietans. no tinc el fill, veiem, que menys no, això. És maco, això, És molt maco. Segueix la colla Encara hi som, de Vilanova i la Geltrú. I tancant aquest galop de la secció de veterans i també el galop del concurs, la colla Sabadell de Sabadell.